El meu municipi. Vols estar al dia de la informació pública del teu municipi? El FIDO t'ajuda. Ves a El meu municipi i tria el que tu vulguis. Pots cercar-lo per la inicial o a la llista alfabètica que hi ha per cada demarcació o el pots escriure directament. Cada municipi té associada tota la informació relacionada amb oposicions, contractació, subvencions, convenis col·lectius i normativa local. Pots desar la cerca al teu entorn d'usuari. Introdueix l'adreça electrònica i la teva clau d'accés que has obtingut quan t'has registrat a El meu FIDO. Marca la casella per a rebre les novetats per correu electrònic. Si deses un municipi, es crearà una cerca per cadascun dels apartats que podràs gestionar des del teu entorn d'usuari. Subscriu-te al nostre servei d'alertes i no et perdis res. Entra a fido.diva.cat. Et donem la benvinguda al nostre cercador.